És un honor haver rebut aquesta invitació a pronunciar aquesta lliçó inaugural de la Facultat de Lletres de la Universitat de Girona en aquest començament de curs acadèmic. I vull agrair-ho molt especialment al degà de la Facultat de Lletres, Josep Gordi, i clar, no podia ser altrament el Xavier Pla, per aquest apadrinament extraordinàriament generós que m'ha fet en aquesta arrencada de curs, que li agraeixo d'una manera molt, molt íntima i molt efusiva. Gràcies, Xavier. És un curs aquest que va quedar esplèndidament inaugurat la setmana passada amb la conferència de Xavier Antich, que espero que tingui continuïtat amb les meves paraules d'avui, perquè crec que estem en absoluta sintonia i això és el que voldré intentar corroborar avui amb el que ell va exposar i amb el que ell va defensar la setmana passada. Ell deia que era l'acte més important de la seva vida acadèmica pel que tenia de solemne i simbòlic, obrir el curs a la universitat on fa 20 anys que un treballa. Jo, després de 20 anys que fa que soc professor universitari, no m'han demanat mai de fer-ho encara a la Universitat de Barcelona, però m'omple extraordinàriament d'emoció poder-ho fer avui aquí, perquè entenc que són els meus col·legues els que m'han triat, i fer-ho en una universitat prestigiosa, on hi treballen persones que admiro i que ho fan amb rigor i amb tanta qualitat, doncs és un repte, i espero estar a l'alçada del repte, i també dels que m'han precedit, que tots tenen a les mans la lliçó de l'any passat feta per Narcís Comadira, i per tant, no és un repte qualsevol. Què és una lliçó? Es pregunta Joan Carles Mèlic a la lectura com a pregària, i ell mateix respon: és una lectura que ens ensenya i que ens invita a llegir. Assistir a una lliçó, diu, és entrar en un univers obert. La lliçó és una obertura que el mestre transmet fràgilment, de manera humil, precària i provisional. Ho comparteixo i ho subscric. I potser jo hi hauria d'afegir, amb aquest títol que he posat, que aquesta lliçó serà una mica residual. I de seguida intentaré explicar el per què. La citació ve de Salvador Espriu. Per bé que jo, emparant-me ara amb unes altres paraules de Salvador Espriu, només aspiro a l'ideal professional més ambiciós, que és exercir la professió triada amb la dignitat màxima. Serveixi, doncs, aquest desig a l'hora de captatio i d'exordi. La poesia és residual, diu Espriu, i ens assisteix al diccionari dient-nos que residual és tot allò que resta d'un tot després d'haver-ne sostregut una o més parts. De manera que deixin-me dir-los que això que ara enceto, més que una lliçó, serà una forma de residu, per tal com serà un intent d'acostar-me al que queda d'una reflexió sobre la poesia i, per extensió, sobre la literatura en general, que he anat desenvolupant en els darrers anys en un moment en què les lletres, les humanitats, són considerades supèrflues i, per tant, prescindibles. No es pensin que continuo amb la captatio quan dic que això serà un assaig de lliçó, perquè l'assaig, com volia Joan Fuster, un dels grans assagistes en llengua catalana, és un gènere fragmentari que obliga a la parcialitat. I sobre el fragment i gairebé com a cobertura metodològica per aquesta lliçó, m'emparo des d'ara en els versos del poema El fragment del poemari Llum elèctrica de Simus Hini, que reivindiquen la intertextualitat de la qual jo avui intentaré fer gala, aquesta xarxa de relacions comparades que intentaré desplegar avui aquí. Des de quan, va preguntar, són el primer o l'últim vers d'un poema on el poema comença o acaba? Però al costat de la fragmentarietat, en el terreny de l'assaig, també estem obligats, ho deia Fuster, a la parcialitat. Aquesta parcialitat, penso, constitueix el seu avantatge. En puritat, ens diu l'autor de Nosaltres els valencians, l'assaig no és mai sobre, sinó cap a un tema. Un assaig és un camí per comprendre el tema, un camí entre molts d'altres, un que exclou i que ens força a renunciar, de moment, a altres camins. I això, de moment, a vostès els assegura la supervivència a aquest acte. Però torno al concepte d'assaig que Eugeni d'Ors va definir com la poetització del saber i que prové de la paraula francesa essai, que podem traduir com a intent, com a temptativa, com a aproximació o com a prova. De fet, és Michel de Montaigne, el primer escriptor modern, que usa el concepte per donar títol a la seva obra monumental, per bé que els seus orígens es remunten fins a l'antiguitat. I ell incorpora a l'assaig la retòrica com un gènere menor, sistemàtic i sense cap pretensió d'exhaustivitat.
Un gènere breu, marcadament subjectiu, de tema lliure i d'estil senzill, que normalment es consagrava a elogis, a vituperis o a exhortacions i on s'hi barrejaven elements de procedència diversa, des de citacions i proverbis fins a anècdotes i records personals. I una lliçó inaugural ja ve a ser una mica tot això, de la mateixa manera que l'assaig i la poesia són els grans gèneres de la modernitat. Tot i que jo, per parlar de la modernitat poètica, de vegades retrocedeixi fins al farai un vers de Drake Nien, de Guillem de Peitieu, o me'n vagi al solo e pensoso de Petrarca, a la carn vol carn d'Ausias Marc, al costat de la reivindicació de la bellesa infernal de Baudelaire, els colors de les vocals de Rimbaud, la musique avant toute chose de Verlaine o la introducció del silenci en la poesia de Mallarmé mentre fem una tirada de daus, a risc de que en acabar em diguin que a joc de daus vos acompararé. Però la nostra, superada la postmodernitat, és l'època de la hipermodernitat. El nostre modus vivendi, que descansa sobre el sorramoll de la brevetat, la fragmentació, la visibilitat, la rapidesa, la condició híbrida i múltiple dels discursos i de les mirades, la discontinuïtat, l'heterogeneïtat, la buidor i la hipertextualitat, troben l'assaig, però també en la poesia, vehicles portadors de les tensions i els conflictes del nostre present. Al·lèrgics com a formes escrites a qualsevol vestigi d'essencialisme, de totalitat i d'aspiració d'exhaustivitat, tant l'assaig com la poesia concedeixen importància al subjecte, al fragment i a la capacitat d'interrogar-se. Més que tranquil·litzar i oferir respostes, semblen imitar el consell de Rilke al jove poeta: no s'amoïni per les respostes, visqui en les preguntes. O com ho ha formulat un poeta assagista com és Víctor Sunyol, cal sostenir-se en el condicional, recórrer-lo, només ser-hi, ser en el condicional o en el silenci, ser en el condicional la sola certesa, romandre-hi, només romandre, saber-lo el lloc del ser, l'únic lloc possible, i que ser és només estar, la pedra, l'estar de la pedra, des del silenci, gosar no pensar l'enllà, gosar no pensar el després, saber que enllà i després reclamen temps i fer, i que ni temps ni fer no habiten condició, ni temps ni fer, ja ni ser, només transcorre amb les coses pel silenci, deixar passar i passar amb el pas que ens porta, ni gosar enllà, ni esperar. Fins aquí Víctor Sunyol. Sostinguem-nos en aquest condicional de Sunyol per resistir l'embat que ens llença Salvador Espriu en aquesta frase que jo he utilitzat com a títol d'aquestes paraules. És ben sabut i va quedar meridianament clar en l'exposició que en ocasió del seu centenari es va fer al CCCB que Espriu detestava haver de mantenir correspondència, tot i que en va mantenir molta, detestava haver d'escriure per a textos, col·laborar en traduccions, en pròlegs, fer revisions, i per això Julià Guillamont, comissari d'aquella exposició, va imaginar el seu decàleg, un decàleg que eren 16 punts, anava més enllà dels 10 punts que donen nom al decàleg, d'aquests seus desitjos en forma de màximes que ell mateix s'autoimposava, quatre de les quals insisteixen en aquesta direcció. Fixin el número 6, no miraré ni llegiré cap més tesina ni ajudaré mai a cap elaboració de tesi doctoral, treballs escolars, etc. O la 7, no revisaré o ajudaré a corregir cap traducció que es faci total o parcial de la meva obra. O encara la 8, no ajudaré més ningú en absolut a corregir els seus llibres, escrits, articles, poemes, discursos, etc. O la 10, no mantindré cap correspondència regular amb ningú. Tanmateix, la gent li escrivia cartes i ell responia. És el cas d'Aventura Ametller, veterinari i escriptor, amic de Josep Pla, que va tenir la gosadia d'enviar-li els seus versos i demanar-li el seu parer. I és clar, Espriu va respondre-li amb una carta que vaig tenir ocasió de fotografiar fa uns mesos en una visita a casa dels hereus del poeta empordanès que va morir a Mataró. I en aquesta carta, aquí he posat l'encapçalament, en aquesta carta el poeta de Cinera li fa una crítica demolidora, però alhora planteja una poètica personal que jo voldria compartir amb vostès. Diu Espriu: els seus versos, avui per avui, no són res.
Vull dir que són encara informes. No té vostè gens de domini lingüístic, com vostè sap prou. Ni un món, ni una expressió propis. El seu pensament i els seus sentiments són elevats i magnífics, però això no és encara, ni de lluny, poesia, almenys en el meu modest entendre. Treballi molt i molt la seva llengua, fugi de tota mena de pensaments i sentiments abstractes o massa transcendentals o generals. No vulgui dir més del que està al seu abast. No s'empari en citacions il·lustres. Culli la bellesa concreta, arran de terra. No es deixi portar de cap facilitat. Pateixi la seva poesia, que ella valgui la seva vida. I si no està disposat a pagar aquest preu, val més que ho deixi córrer. Recordi que la poesia és residual, i ho subratlla. És a dir, és allò que no es pot dir en prosa i que està al capdavall del camí. És la quintessència d'una experiència o d'un dolor. És allò que està gairebé més enllà de les paraules i que prepara el nostre dret al silenci. És l'última i nua senzillesa. És un terrible combat per a una conquesta tot sovint inabastable. Ventura Ametller va sobreviure a la carta, ho dic perquè he vist les cares de tothom, perquè després de rebre una carta amb aquestes consideracions sobre la poesia d'algú, ho pot captar com una directa respecte del silenci, el camí que aboca cap al silenci i no, i emmudir. No va ser aquest el cas, Ventura Ametller es va refer, va respondre a la carta i després van mantenir encara una correspondència. Però hi ha tot un conjunt de reflexions que em semblen absolutament extraordinàries. Culli la bellesa concreta arran de terra, no es deixi portar de cap facilitat, pateixi la seva poesia, que ella valgui la seva vida. Però vull insistir en la part final d'aquest paràgraf que jo he assenyalat. Recordi que la poesia és residual, és a dir, és allò que no es pot dir en prosa i que està al capdavall del camí, allò que està gairebé més enllà de les paraules i que prepara el nostre dret al silenci. És fantàstica aquesta poètica personal d'Espriu a l'hora d'intentar descriure com són els versos d'Aventura Ametller. Perquè la condició residual de la poesia per Espriu provindria del fet que és allò que no pot ser dit de cap altra manera, no almenys en prosa, i que és aquesta experiència, la quintessència d'una experiència vital, d'un dolor. Residual, doncs, perquè gairebé està més enllà de les paraules, i a mi em sembla preciós i revelador que la poesia prepari el nostre dret al silenci. La poesia, víctima de la temptació del silenci, que buscaria la seva raó de ser en la concisió i en la condensació expressives. La poesia, doncs, com a depuració, la poesia, ho ha dit ell, com a nuesa màxima, com a senzillesa, una poesia minimalista, residual. La poesia residual en la mesura en què és el que resta quan ja s'hi ha tret el que hi havia de superflu i, per tant, només en queda el que és essencial, el que és indispensable. I tanmateix, la poesia podria no ser, no caldria que fos, perquè assolir-la significa entrar en aquest terrible combat que, com ell li avança, Ventura Ametller, no assegura cap conquesta certa. La relació entre poesia i silenci em sembla especialment suggeridora. Són tants els exemples que podríem adduir, des de trobadors com Bernat de Ventadorn, que es lamentava tan cuidava sa deve d'amor et tan petit ensai, i que acaba la seva lauseta blasmant la seva dama, que li diu mort ma, i com a mort li responc. S'acaba la relació amorosa i comença el silenci poètic. O un poema com enguany que estem commemorant els 50 anys de la mort de T.S. Eliot, autor precisament de The Waste Land, i podríem també entrar en la idea de waste com a residu, com amb la línia d'Espriu, té aquest fragment de l'estrofa cinquena del Bart Norton, en què, fixeu-vos el poema, com parla d'aquesta poesia que s'acosta al silenci i la idea de la permanència. Words move, music moves only in time, but what is only living can only die. Words, after speech, reach into the silence. Only by the form, the pattern, can words or music reach the stillness, as a Chinese jar still moves perpetually
in its stillness. Em sembla que és un altre d'aquests elements propers a aquest silenci en relació a la poesia, o, finalment, el silenci que reclamaven els actors de cinema mut de Hollywood per, paradoxalment, poder fer la seva feina en plenitud. Acabo d'esmentar el cinema i no sé si s'hi han fixat que la carta d'Espriu s'obre amb una excusatio de caràcter tecnològic. Diu Espriu a l'inici de la carta: dispensi que li posi aquesta carta a màquina. Però ho faig, si hem fixat que és una carta a màquina, normalment l'Espriu, la seva correspondència, la fa amb aquella seva lletra tan peculiar. Però ho faig per no entretenir la resposta. De totes maneres, diu Espriu, excusi l'aparent descortesia. Escriure a màquina era susceptible de ser considerat una descortesia a mitjans del segle XX. La veritat és que d'hipocondria envers la modernitat n'hi ha hagut sempre i és d'autora segurament de la consciència que cíclicament apareix que vivim en el pitjor dels mons possibles. Ja Montaigne deia que el món no és sinó variació i dissemblança. Esmentaré ara un exemple més nostrat i poc conegut de rebuig tecnològic respecte del cinema. El 1906 és sabut que Xenius va començar a publicar el seu glossari a les pàgines de La Veu de Catalunya, on en un format breu, fragmentari i periodístic es dedicava a reflexionar sobre les palpitacions del temps, és a dir, sobre la modernitat. Només un any després va aparèixer el contraglossari, escrit per Xarau a l'Esquella de la Torratxa, com a contrapunt clarament irònic al de Xenius. I Xarau no és res més que l'alter ego de Santiago Rusiñol, que fa reflexions com ara aquesta. Aneu a veure el cinematògraf. Mireu aquella gent que es mouen amb un desfici de maquinària. Mireu aquelles cares blanques que tenen els homes que passen, cares de fredor de lluna, de peix sense sang, de sípia, de paper mullat, de sabonera, d'insubstància. Mireu-la riure sense veu, només amb la ganyota del riure. Mireu aquell tremolor que tenen d'epilèpsia matemàtica, de mal de moure's, de mal de pel·lícula, de mal voltaic. I si no us agafa l'enyorament del color, de la vida i de l'esperit, si no us agafa l'horror d'esses sorts, si no sortiu d'aquella clínica, és que no teniu sentiment d'art. Sou homes pel·lícules en vida. Els intents de vacunar-se contra el canvi ja veiem que no són mai una novetat, ni llavors ni ara. Si de cas, algunes vacunes, com aquesta de Rusiñol, que d'altra banda és una excel·lent anàlisi semiòtica del cinema mut, semblen incomprensibles en boca dels que generacionalment havien defensat també la idea mateixa de modernitat. Però no deixa de ser entranyable, perquè el que posa en dubte és el sentiment d'art, justament el que els actors de cinema mut consideraven que era el que posava en dubte les paraules. Com es llegia el cinema? He fet ara aquí una mena d'exercici de Frankenstein de collage agafant la pel·lícula Male and Female de Cecil B. DeMille de l'any 1919, en el qual el cinema era llegit perquè, òbviament, no tenia encara l'avenç tecnològic que permetia que hi hagués la veu. I, per tant, tipogràficament es juga a amplificar, a donar tot el context que les paraules per elles mateixes de manera sonora no poden fornir. La protagonista d'aquesta obra és la Gloria Swanson, que és una de les actrius que, paradoxalment, va saber fer el salt del cinema mut al cinema sonor. En una pel·lícula de Billy Wilder, extraordinària, Sunset Boulevard, que té un dels moments en què es veu aquesta col·lisió de dos mons, en què la Norma Desmond, que és el paper que fa la Gloria Swanson, és una actriu dels anys daurats de Hollywood, del cinema mut, que viu a la seva mansió, oblidada pel gran públic, mentre ella està escrivint un guió per tornar a la pantalla. És un guió que quan el presenta el guionista que apareix i que dona lloc a la trama, ell li diu: "Ah, I didn't know you were planning to come back." No sabia que volies tornar. I ella li contesta: "I hate that word. It's a return." Come back era massa dur. Diu: "I hate that word. It's a return," en el guió de Billy Wilder. Doncs bé, aquest guionista, Joe Gillis, apareix a la seva cotxera mentre està intentant desempallegar-se de dos matons que el persegueixen perquè volen embargar-li el cotxe, les lletres del qual ha deixat de deure des de fa mesos, i després d'una escena de lladres i serenos als turons de Sunset Boulevard, de cop i volta veu un garatge obert, entra en el cotxe i aleshores, esturat com està, perquè li sembla haver retrocedit en el temps,
entra a la casa on estan esperant algú. I en el moment en què s'adona la gent de la casa que ell no és la persona que estaven esperant, i ja tenim aquí la trama posada en circulació, l'enorme Desmond, que ha baixat sumptuosament les seves escales, el fa fora de males maneres. I abans de marxar, ell mira aquell entorn on és i li diu a la Norma: "Aren't you Norma Desmond? You used to be in pictures. You used to be big." I ella respon, fent un moment un moviment retràctil de cobra, em mira els ulls i el cor ple de fel, i li respon: "I am big. It's the pictures that got small." Jo continuo sent gran. Si de cas són les pel·lícules les que s'han fet petites. I aleshores deixen una rècula absolutament espectacular en què li llença quina és la seva situació actual. I li diu: "Once upon a time, not long ago, the head of any studio knew how and when to play his aces." No fa massa temps, els caps de qualsevol estudi sabien com jugar els seus asos. "Now they put some talentless unknown," ara posen a qualsevol talent desconegut, "beneath a sacred microphone," a davant d'un micròfon sagrat, i llavors li deixen anar aquesta frase terrorífica: "We didn't need words, we had faces." Nosaltres no necessitàvem les paraules perquè teníem els rostres. I encara continua dient-li: "They trembled on what was divine," ells van carregar-se allò que era diví, "they threw away the gold of silence," van esquinçar aquest or del silenci, "when all they needed was this face of mine," quan tot el que els calia era la meva cara. Fixem-nos, aquest micròfon sagrat, aquesta pàtina daurada del silenci, esgarrada pel so quan a ells només els calien els rostres. Novament, el silenci al qual al·ludia Espriu, i per fer veure en aquest cas com les paraules són insuficients per dir el que corporalment, el que semiòticament els actors intentaven dir. Inversament a aquesta escena, Borges ens assenyala el moment precís en què a finals del segle IV es va iniciar un procés mental pel qual acabaria predominant la paraula escrita sobre la veu, quan ens recorda un passatge de les Confessions de Sant Agustí en què Sant Agustí va visitar a Sant Ambrosi, el bisbe de Milà, a la seva cambra, que és anunciat i que se l'acompanya, i quan obren la porta, Sant Agustí es queda horroritzat davant de la imatge que té davant dels seus ulls. Enmig de l'habitació tenim a Sant Ambrosi, assegut a una cadira, amb un volum a les mans, movent el cap d'un costat a l'altre i fent anar les mans, passant pàgines, i evidentment, no sé per què s'horroritza Sant Agustí si el que està fent Sant Ambrosi és estar llegint. L'espant de Sant Agustí, que va quedar del tot esgarrifat a veure com ell estava llegint sense, si fixa, ni tan sols moure els llavis, sense pronunciar cap so ni el més mínim lleuger murmuri, està tan horroritzat Sant Agustí perquè s'adona que en aquell moment la veu ha perdut tota la seva força, i amb la veu, l'oratòria, la retòrica, la discussió, la cultura clàssica, en definitiva. En aquell moment, Sant Agustí s'està fent creus, mai millor dit, de l'espectacle al qual estava assistint, aquesta nova manera de llegir, que és la manera moderna de llegir, aquesta manera silenciosa, lectura òptica, on la veu queda aniquilada i amb ella tota la dimensió oral i tota la música. Fins i tot arriba a pensar: no pot ser que ho faci... Potser té la veu presa, potser l'home està malalt, o potser com que té tan poc temps per llegir, si ell llegís en veu alta, algú li demanaria que fes una amplificació d'allò que està llegint, i llavors diu: per què cosa del dimoni no pot ser? Perquè Sant Ambrosi és un home de bé. És a dir, que Sant Agustí, allà a les Confessions, especula sobre quins podrien ser aquests motius que portessin a Sant Ambrosi a no fer servir la veu. Pensem en la ruminatio medieval, com es masteguen les paraules, es paeixen i entren dins del propi cos. Allò semblava un final de cicle, i segurament ho era, però encara n'havien de venir molts altres, i encara som aquí. I sempre recordo la citació de l'amant de Lady Chatterley, de D.H. Lawrence, quan diu: "We've got to live no matter how many skies have fallen." I se n'han trencat molts de cels des d'aleshores. Fa molt poc llegia amb tant d'interès com preocupació un article del New York Times que parlava del declivi i la caiguda de les llicenciatures humanístiques als Estats Units. David Brooks havia publicat al mateix diari un article titulat
La vocació humanista, en què plantejava el dramatisme de la situació amb xifres veritablement significatives que situaven la caiguda de les vocacions humanistes en un terç del total de les titulacions que tenien lloc ara fa 50 anys, la qual cosa volia dir que s'havia passat d'un 17% a un 7% del total de llicenciats a la Universitat Americana. Precisament perquè l'articulista formava part dels especialistes que havien publicat l'informe de l'American Academy of Arts and Sciences, eloqüentment titulat The Heart of the Matter, m'endinsava en el seu article temerosa. Temerosa de que si els resultats allà eren extremadament preocupants, el paral·lelisme amb la situació que vivim aquí fos directament insostenible. Una frase em va colpir del seu article. Les humanitats estan cometent suïcidi perquè molts humanistes han perdut la fe en la seva tasca. És una constatació duríssima. No és el meu cas, en absolut. I vull pensar, i en casos concrets ho sé del cert, que tampoc ho és de molts professors d'aquesta universitat. Això no obstant, després de 22 anys ininterromputs d'exercici docent a la universitat, algunes experiències docents m'obliguen a ser especialment cauta a l'hora de fer valoracions optimistes. Qualsevol dels professors que estem en actiu podem constatar com ha tingut lloc en els darrers anys la caiguda en picat de la capacitat discursiva de la majoria dels estudiants, de la seva autonomia, dels seus interessos en relació als estudis que desenvolupen. I tanmateix, continuo sent optimista perquè les bones experiències obtingudes sempre compensen les dolentes, així ha de ser i així vull que sigui. Però la situació respecte de les disciplines de la imaginació i la memòria i les que gestionen el passat col·lectiu i forgen escenaris que puguin ser el marc intel·lectual i el context a partir del qual poder comprendre un món en contínua transformació esdevé crítica per moments i per molts motius. I després faré referència a una anècdota personal especialment eloqüent en aquest sentit. Les quasi 100 pàgines de l'informe, que aspira a resituar les humanitats al moll de l'os de la formació i de la cultura d'un país que es vulgui tolerant, crític i obert al futur perquè manté i preserva en l'herència del passat, presenten tot un conjunt d'idees, algunes noves, altres velles, que permetin reconduir la situació. Alguns dels especialistes que hi han participat, historiadors, científics, músics, arquitectes, actors, documentalistes, directors, professors, periodistes, etc., han aparegut també en un vídeo que vol conscienciar la societat de la gravetat del problema. Sembla que no n'aprenem i que un cop més, i per enèsima vegada, cal tornar a esmentar les virtuts de les difuntes humanitats. Anthony Krogman, que es mostra perplex, aquest professor de dret a la Universitat de Yale, és autor d'un llibre que es diu Education's End, un assaig que porta per subtítol Why our colleges and universities have given up on the meaning of life. Per què les nostres facultats i universitats han abandonat la recerca del sentit de la vida. I mostra la seva perplexitat pel fet que calgui explicar per què calen les universitats. I la seva resposta és que l'única resposta honesta és dir que no serveixen per res, i tanmateix com en són de necessària. De veritat que no sabem per què serveixen o simplement no volem aprendre-ho? Encara cal tornar a repetir com de valuós ens és la seva aparent inutilitat? Les humanitats estan en el punt de mira de fa temps. Ciceró, un dels seus més ferms defensors, considerava que la formació d'un orador ideal havia de posseir un conjunt de virtuts adequades pel servei públic que s'adquirien en l'estudi de les bonne littere, la literatura, la filosofia, la història, etc., i que bàsicament aquestes virtuts consistien en la dignitas, la gravitas i la integritas, així com l'autocontrol, la tolerància, la generositat, etc. Les humanitats ens ajuden a saber qui som i com són també els que ens envolten. Les humanitats ens permeten entendre'ns i suportar-nos. Les humanitats construeixen identitats, generen empatia i tolerància a partir de la constatació i l'acceptació de la diferència. Les humanitats promouen la col·laboració, la comprensió, la reflexió, i l'ensenyament humanístic s'ha vist extraordinàriament afeblit. Però ens calen professionals en les humanitats, professionals de la llengua, de la literatura, que és com dir professionals de la paraula, de la comunicació, com ens calen creadors que donin forma a l'imaginari col·lectiu.
En aquest vídeo, que ara no posaré, relacionat amb la publicació de l'informe sobre les humanitats, George Lucas, sí, sí, el de la Guerra de les Galàxies, hi afirma: les ciències són el com, les humanitats són el per què. I John Rowe, un dels ponents de l'informe, afirmava en la seva presentació pública que una mala inversió en les humanitats i les ciències socials acabaria tenint un cost molt car. Efectivament, les humanitats han estat progressivament considerades com a supèrflues, decoratives i, per tant, poc útils. No entraré a considerar la perversió inherent a la valoració de la utilitat de les disciplines i a la seva repercussió econòmica. Les reduccions de la inversió en matèria d'ensenyament i cultura en humanitats segurament tindran costos que podran ser molt i molt cars de pagar. Ara que, després de tot, quin preu té el domini del llenguatge? L'articulació d'un discurs coherent, convincent, la capacitat d'emocionar-se amb la paraula, la música o la imatge. Quin preu té saber expressar una emoció? Probablement tenen un baix valor de mercat. Potser quan els mercats ja hagin tocat fons i s'ho hagin cruspit tot, només ens quedarà la força de crear i de bastir un projecte col·lectiu de remuntada falcat en els valors i en les emocions. Potser hi ha gerents que encara pensen que les humanitats són la província dels preciosos béns que tenen poc a oferir a aquells que carreguen amb la tasca de donar sentit al món. Si és així, s'equivoquen de mig a mig, en el meu modest entendre. Si les universitats renuncien a ser un laboratori d'idees, un espai de coneixement social, un fòrum d'estudi dels valors de la civilització humana, per ser una mena d'autoescola que prepara conductors, no se sap ben bé cap a on aniran, aleshores correm el risc d'oblidar l'essència de l'ensenyament, que no rau en aconseguir un lloc de feina ben remunerat. La precarietat laboral ens demostra fins a quin punt això pot esdevenir una quimera, sinó en assolir una formació que ens permeti innovar, reaccionar, repensar-nos i reinventar-nos, perquè al capdavall, en un món de canvis permanents, els estudiants que ara es formen a les nostres aules acabaran desenvolupant feines que potser encara no existeixen. Per això els hem de preparar més que mai per adaptar-se al canvi. Vivim una època que ha estat batejada de maneres diverses per cèlebres assagistes com l'era del buit, Lipovetsky, la societat del risc, Zizek, o la societat líquida de Bauman. El nostre certament és un context de trivialització del que en altres moments es va considerar important, de relaxació generalitzada de responsabilitats, d'abandonament de la idea de rigor i també, gosaria dir en alguns casos, d'impostures. I és clar, tenim una societat resultant d'aquest còctel molotov que conformen la frivolitat, la pèrdua de valors, la lògica de l'aparença i la indiferència cap als altres mentre que s'eleven impúdicament als altars del jo. Per això l'assaig i la poesia poden ser rostres des dels quals pensar i dir la cultura. Si més no, la cultura entesa com a llegat, com a tradició, però també com a innovació. La cultura, com diria Gadamer, en una afirmació que comparteixo totalment, com l'àmbit de tot allò que és més quan ho compartim. Per això la cultura no ha de ser només l'ocupació del temps lliure, una formulació que, per cert, irritava Gadamer, que afirmava esperançat: la cultura és el que els humans poden impedir per precipitar-se els uns sobre els altres i ser pitjors que algun animal. I tanmateix, això tampoc s'ha pogut impedir. Hem estat pitjors que els animals, molt pitjors, perquè coneixem la perversió i la crueltat, i l'experiència del mal no és immuna a la cultura. I alhora també necessita de la cultura, per bé que la poesia s'hagi qüestionat si era possible fer discípula l'indiscípula, tal com ho va formular Adorno, saber si era possible fer poesia després d'Auschwitz. La poesia, la literatura, és una forma de vida que permet recuperar, restituir, fixar i repensar. En el cas de la guerra, per exemple, l'esforç de tants autors que han intentat fer discípula l'indicible, aquesta oscil·lació delicada entre el silenci i el testimoni, ens ofereixen un rostre de la literatura com a forma de la memòria, la personal però també la col·lectiva. L'escriptura com a lluita contra l'oblit, perquè certament cap desastre no seria transcendent
si només afectés els qui l'han viscut, com deia Joan Sales. I ell, com Calders, com Tisner, com Pere Quart, com Teresa Pàmies, com Montserrat Roig, com tants altres, volen que ens afecti. Volen fer memòria, segurament perquè no pugui tornar a passar. Per això les seves obres són el testimoni d'una guerra, ens serveixen per documentar-la, però sobretot donen veu als qui la van perdre, la veu, la guerra i la vida. Ells, supervivents com són, entenen que el sentit de la seva supervivència és també el compromís amb els vençuts, amb tots, amb els morts i amb els vius. El recent Premi Nobel, concedit a Svetlana Alexievich, representa una forta defensa del testimoni, de la crònica, de la literatura periodística, del documental com a gènere literari del nostre temps. Al capdavall, com ha apuntat Joan Carles Mèlic, al qual em feia referència a l'inici, necessitem una poètica de l'indicible, perquè en la vida és el més important, i continua Mèlic, per això necessitem l'art, la música, la literatura, el cinema. Les ciències ens diuen el com, les humanitats el per què, afirmava George Lucas. Voldria acabar insistint en la importància d'aquesta afirmació, la importància de plantejar-nos els perquès. I també he començat fent esment a Xavier Antich en la seva lliçó inaugural i que veig al final de la sala. I aquest estiu va escriure un article titulat Contra el suïcidi, en el qual ens oferia el seu punt de vista sobre la traducció al castellà, traducció entre cometes, castellà contemporani que Trapiello havia fet del Quijote, sobre els límits del llenguatge i la importància dels professors de literatura. Però l'article començava fent al·lusió al fet que la seva metgessa li havia prescrit de no llegir, almenys durant una setmana, per tal que descansés. Ell li responia obertament que no pensava pas obeir-la i, és més, cridava la desobediència col·lectiva demanant que tothom llegís perquè no fer-ho seria com suïcidar-se. Dos dies després d'aquest seu article vaig fer una conferència a Mallorca que vaig titular Per la desobediència dels submisos, agafant en préstec el vers de Wisława Szymborska, del seu poema de la dona de Lot. I em vaig referir al seu article, afegint-me la crida a la desobediència mèdica que prescriu no llegir, tot i que ahir el diari Ara parlava de la bibliotecoteràpia, o no sé com n'han anomenat, que se n'adonen de quins són les virtuts de la lectura. Jo, en qualsevol cas, a veure si s'aclareixen els metges, però jo reivindico també la lectura com una forma de la insubmissió. Per fer-ho, en aquella conferència vaig triar diverses suïcides literàries que fonamentalment eren desobedients a l'ordre establert. Madame Bovary, Anna Karènina, les dones de Lot i també Ofèlia. Hi ha moltes adaptacions cinematogràfiques de Hamlet que són interessantíssimes de comentar, però no pateixin que no ho faré. Si esmentaré, però, en aquesta reivindicació de la residualitat, de la indecibilitat que tant necessitem en forma de poesia, de cinema, de música i d'art, el moment en què, en l'adaptació que en va fer Kenneth Branagh, l'actriu que dona vida a Ofèlia, la Kate Winslet, canta un fragment del text de Shakespeare. Tots sabem que la mort d'Ofèlia és una mort que no veiem, és una mort invisible en el text. És una mort reportada per la reina Gertrudis, l'espectador de l'obra no la veu, només la sent. I són les paraules les que diuen la seva mort. Una mort que la història de l'art ens ha mostrat en profusió de detalls a partir del seu relat de l'ofec dins de l'aigua. La imatge d'Ofèlia és molt incompresa, almenys pel públic contemporani que jo tinc a les aules. La tipificació del personatge com a persona feble a la qual se li trenca l'estabilitat emocional i racional a conseqüència dels fets que li toca viure, arrossega en el personatge a una determinada condició infantil, naïf, d'una pobra noia que s'ofega mentre camina pel bosc. I així ho ha reblat tota la tradició musical, pictòrica, literària. Pensem en el poema de Rimbaud, que cristal·litzen en aquesta imatge de l'Ofèlia ofegada que la pintura ens ha mostrat. O fixeu-vos aquí alguns dels versos que li han dedicat poetes contemporanis o d'altres èpoques. Federico García Lorca, al estanque se le ha muerto hoy una niña de agua. Pensem en aquesta infantilització que és pròpia d'Ofèlia. Però Ofèlia no s'ofega. Ofèlia se suïcida. Com si no podem explicar
que s'acomiadi del seu germà Laertes en un moment en el qual s'han produït totes les fractures possibles, i el text, l'acotació teatral del text de Shakespeare, posa, a davant dels versos que li corresponen dir a Ofèlia, al seu germà Laertes, she sings, entre parèntesis, ella canta. I què canta? Canta... And will he not come again? And will he not come again? Oh no, he is gone, he is dead. I se li trenca la veu. Down to the death's grave. No, he will never come again. Però de fet no sé per què l'estic cantant jo, perquè tenim aquí a la... M'he emocionat aquí directament i m'he posat... Us he fet de Norma Desmond i ara us he fet d'Ofèlia. Però tenia preparada... Però veus, la tecnologia a vegades quan la necessites et falla. Havia preparat abans el tall i ara veig que us haureu de conformar amb la meva versió. Us recomano que després aneu a YouTube a veure. Sí, perquè ara... Ara s'ha penjat tot. Ara no podem anar ni endavant ni enrere. Sí. She turns the favor into prisoners. I disculpeu, l'atreviment previ. And will not come again. And will not come again. He is dead. Go to thy deathbed. Tothom pensa que el que se n'ha anat i el que és mort és el seu pare, Poloni, que se n'ha anat i és mort. His beard as white as snow. Parla de la seva barba blanca com la neu. All flaxen was his paw. He is gone, he is gone. Ell ha marxat i ella ha marxat. And we cast away mo. God a mercy on his soul. I que Déu s'apiadi de la seva ànima. I ara... And of all Christian souls, pray God. Demana a Déu que pregui per totes les ànimes dels cristians. I mira el seu germà. Goodbye you. I li diu goodbye you. És difícil que algú s'ofegui, caigui i s'ofegui. Algú que s'acomiada d'aquesta manera com s'acomiada Ofèlia davant del seu germà. Perquè Ofèlia se suïcida, no només queda ofegada com si fos un accident. I aquí tenia la comparació de les tres imatges que la història del cinema tenen en el subconscient respecte de la història de la pintura. La imatge de l'Ofèlia ofegada que ens ofereix Kenneth Branagh, la imatge de Zeffirelli amb l'Helena Bonham Carter i la imatge clàssica del Hamlet de Sir Laurence Olivier. Què fa Kenneth Branagh? Perquè investiguen els perquès, i Kenneth Branagh ens acostuma a investigar sempre en aquests perquès, el que fa és indagar en els motius d'aquesta mort. I finalment, en l'orgia de mort final, en la qual el propi Hamlet esdevé un suïcida perquè vol recuperar la seva Ofèlia, ja que no l'ha pogut tenir en vida, la tindrà després de mort, i afegeix un element residual, com en aquest cas és una missa de rèquiem, el In Pace, que acompanya les escenes finals de la seva pel·lícula. Una missa de rèquiem que diu «Illi autem sunt in pace»,
ells descansen en pau. Per tant, la intervenció que fa Kenneth Branagh, només amb aquest element aparentment accessori, com seria la banda sonora, dona, concedeix aquest perdó i descans etern a l'ànima dels dos suïcides i, per tant, intervé decididament en el text de Shakespeare. Al cap i a la fi, la poesia refà, diu Maria Mercè Marçal, crea pas a pas un nou ordre amb les paraules. I llegir la poesia també significa analitzar, comprendre, criticar, reflexionar, valorar i compartir el passat i també el present, aquest present que se'ns transforma a gran velocitat. La lectura és una forma de pensar el món, d'evitar-lo i de fer-lo més habitable. M'agrada llegir apassionadament i que la meva lectura no quedi capturada per una pedagogia, per unes regles, per unes normes morals, polítiques, jurídiques o religioses. M'agrada llegir infidelment, caminar del text al quadern, de l'ortodoxia a l'heterodoxia, de la repetició a la interpretació, del significat al sentit. Per mi, com per Joan Carles Mèlic, llegir és un ofici i un ritual. Perquè la lectura no té a veure amb cap supremacia moral, sinó amb l'aspiració d'una ambició, la d'adquirir més coneixement i més vida, la qual cosa és una inversió, almenys per mi, en felicitat. I tanmateix, en l'última enquesta dels hàbits lectors, només un 2% dels lectors reconeixen que llegeixen poesia. La poesia és residual. Jo tinc una anècdota a la qual abans l'he introduïda breument, viscuda a finals dels anys 2012, quan Joan Margarit va treure el seu volum Esperta el senyal. Jo vaig anar a classe, tenia una classe de màster de didàctica de la literatura amb l'ús de les TIC, i em permetran que tanqui amb aquesta anècdota personal. El Joan m'havia enviat el llibre, m'havia dit surt la setmana entrant, el vaig llegir aquella nit i vaig voler començar la classe demanant-los a les estudiants que tenia si podia llegir-los un parell de poemes d'aquell llibre que sortiria la setmana vinent i que a mi m'havia impressionat, i aleshores em van fer una cara com dient si no ho podem evitar. Jo vaig fer veure que no llegia aquella cara i vaig llegir aquest poema, Sísif. Com va ser per Sísif, la vida és per mi aquesta roca. La carrego i la duc a dalt de tot. Quan cau, torno a buscar-la i agafant-la entre els braços, la pujo altra vegada. És una forma d'esperança. Penso que hauria estat més trist si mai no hagués pogut pujar una roca sense cap més motiu que per amor. Portar-la per amor fins al més alt. Aquesta feina sisífica dels poetes que quan tenen el poema fet els hi torna a rodolar la bola i torna a baixar i han de tornar-la a pujar, em va semblar que era una manera bonica de començar aquella classe, però no els va semblar el mateix a les meves estudiants. I el poema em va tornar, com si fos un frontón. Vaig pensar, no les han apagat, llegeix-ne un altre. El segon poema va tenir el mateix efecte, és a dir, cap, aparentment. I aleshores vaig dir, a veure, Joan Margarit és molt transparent, però els professors tenim un bisturí, sempre tenim el bisturí a punt, podem obrir el poema, disseccionar-lo, l'explico, i al final de la classe s'aixeca una noia i em diu, Laura, no t'esforcis, és que no ens agrada la poesia. Jo encara m'estic recuperant, la vaig explicant aquesta anècdota per veure si em vaig curant a través de la paraula. Em va semblar inaudit que en un grup d'unes 60 persones, sense haver fet una assemblea prèvia, algú s'aixequi, s'autoerigeixi en representant del grup i digui, no t'esforcis, no ens agrada la poesia, així en plural. I aleshores jo vaig dir, bueno, però podem dir, és que ho estàs dient com el que em diu, no m'agrada la verdura, poder no t'agradaran les bledes o les cols de Brussel·les, però una fulla d'enciam poder sí, no? Quina és la teva dieta poètica per dir-me que no us agrada la poesia? I aleshores va dir, no, és que la poesia en realitat no parla de nosaltres. Dic, perdona, és que la poesia només parla de nosaltres i a més porta fent-ho des de temps immemorials i no sé si per bé o per mal no hem canviat pas tant i ens continuen interessant, preocupant i ens fan patir les mateixes coses que aleshores. I vaig trobar allò que era un afer d'una emergència nacional i que l'assignatura de didàctica de la literatura amb l'ús de les TIC era absolutament secundària a aquella emergència. Vaig tancar tot el que portava preparat per això i en dècimes de segon, trigo més a explicar-vos-ho ara que el que vaig fer llavors, aleshores, vaig entrar a un curt que jo havia vist feia poc temps, que es diu Paseo, d'un director madrileny que es diu Arturo Ruiz, el protagonista del qual és el Pepe Sacristán,
que ens explica el paseo que els feien els condemnats a mort després de la guerra espanyola, i aleshores aquests estan esperant a que els afusellin. I aleshores la interacció que genera aquest l'actor, que és el Pepe Sacristán, amb altres dos personatges, es centra en consumir una cigarreta als moments abans, literalment matant el temps que els queda abans de morir, mentre que aquest noi que veuen aquí una mica que l'han atonyinat, que l'han torturat, es posa a plorar. I aleshores el Pepe Sacristán, que s'està fumant, compartint el cigarret amb un senyor molt fornit de les Alpujarras i que estan parlant sobre coses intranscendents, se'n va cap al noi i li diu: vinga, nano, que estem tots igual, que encara que no plorem, tots tenim la mateixa por, no? Estan a punt de morir. I ell li contesta, diu: no, senyor, no és eso. Diu: és que no me confesao. I aleshores el sacristán diu: ah, doncs segur que en aquest grup que tenim aquí de persones hi haurà un capellà i podràs, si ara tu vols posar la teva ànima en pau, doncs cap problema. I aleshores diu: no, és que no me confesao a una mujer. I el sacristán comença a veure que alguna cosa no va bé en el cap d'aquest noi. I diu: que no te has declarado a una mujer. Diu: eso. Per tant, ja tenim una persona que no és molt, molt... no sap triar les paraules, no té paraules, i confon confessau amb declarau. I clar, el sacristán li diu: xato, ara això és una mica més complicat. Trobar algú perquè puguis confessar-te, poder sí, trobar algú perquè puguis declarar-te, òbviament no és el millor lloc. I el noi torna a plorar, però com que aquest és mestre, i els mestres sempre hem de pensar coses, hem de tenir una imaginació desbordant, se'n va en aquell home de les Alpujarras que havia deixat allà feia una estona i li diu a l'orella, nosaltres entenem que li diu: escolta, per què no et fas passar com si fossis una noia? És com si fos teatre. I l'altre li respon amb una gesticulació prou eloqüent que diu: però està usted tarao o què? Li diu. Diu: va, solidaritat, que és per un company. Diu: jo per un compañero me parto el alma, però no soy un bujarrón. Li queda molt clar que tonteries les justes i menys allò a les portes de la mort. I en aquell moment, que és un moment que jo sempre dic que és dramàtic, perquè ell treu l'encenedor amb el qual havien encès el cigarro aquest que havien compartit. I no té ni materialment res a fumar, ni temps físic per poder fumar res. I en canvi accepta, no pas per solidaritat amb el company, sinó per tenir una possessió física material que és aquell encenedor. I aleshores es gira d'esquenes, es posa la jaqueta així com al cap, com per fer veure que allò no va amb ell de cap de les maneres, i s'impermeabilitza davant d'això que està a punt de passar, que és com si, és la força, no?, de la màgia que sosté la literatura, aquesta suspensió de la credibilitat de pensar que les coses són com si fossin de veritat. I el sacristán se'n torna cap al noi i li diu: ahí la tienes, es toda tuya. I l'altre li diu: oh, pues yo me llamo, no sé com es diu, Gavino, soy de Águilas, Murcia. I el sacristán pensa: què he fet jo, que tingui aquesta mala sort, que em trobi aquesta gent a les portes de la mort. I diu: va, diu, declara't, digue-li per què t'agrada. I ell fa: porque eres muy guapa. I pensa: no anem bé. Diu: para conquistar a una mujer la tienes que hacer sentir que es única, que sin ella no puedes vivir, que te va la vida en ella. Diu: va, torna-ho a provar. Dile por qué te gusta. I que no té paraules, ja ho hem vist que no té paraules. I la càmera què ens ensenya? Com el sacristán pren la decisió de donar-li les paraules que ell no té. I se li posa al darrere i en un exercici que un lector entén que és Cyrano de Bergerac, li dona les paraules a aquell que no té paraules i li diu a l'orella: porque eres linda desde el pie hasta el alma. I aquell noi se li il·lumina la cara perquè no ha sentit mai a la vida una frase, unes paraules tan ben dites com aquestes que li semblen la cosa més bonica que hagi dit mai. I repeteix d'esma: porque eres linda desde el pie hasta el alma. I continua el sacristán: porque eres buena desde el alma a mí. Porque te escondes en el orgullo, pequeña y dulce, corazón coraza. Porque eres mía, porque no eres mía. Porque te miro y muero, y peor que muero, si no te miro, amor, si no te miro. Porque tú existes donde quiera, pero existes mejor donde te quiero. Porque tu boca es sangre y tienes frío, tengo que amarte, amor. I mentre li ha anat dient els versos, que la càmera ens ensenya primer en el tornaveu que ell va repetint, després se centra en el propi sacristán, i només el veiem a ell dient aquests versos, el machote de les Alpujarras cau de genolls a terra. I jo aturo el vídeo, perquè us en recordeu que som a classe. I les noies em diuen:
però què fas? Dic, oh, que m'heu dit que no us agradava la poesia. Diu, home, però això es veu clarament que no és poesia. Dic, fixa't, la teoria de la literatura porta tota la vida intentant descriure quan un text esdevé un text literari i aquestes noies que m'heu dit que no us agrada la poesia, ara resulta que ja sabeu què és poesia, què no és poesia, on és la poesia, on no és la poesia. Dic, per què això no és poesia? I aleshores entro a la pàgina davant Mario Benedetti, on sentim el mateix autor, Mario Benedetti, el poeta uruguaià, recitant el seu poema Corazón Coraza, que el guionista del curt incrusta com un text afegit al text que el permet fer l'exercici aquest de ventriloquia múltiple en la qual jo els he dit, per què us penseu que he triat aquest exemple quan vosaltres m'heu dit que no us agradava la poesia i que la poesia no parlava amb nosaltres? Perquè els poetes, com diu Espriu, ens salven els mots, però també ens els deixen en préstec. I aquest noi, la poesia que ha recordat per ell el Pepe Sacristán, li ha permès complir el seu desig de morir abans s'ha declarat a una noia. En el Pepe Sacristán, que no diu els versos, no els està llegint, els està recordant i per tant els dius desordenadament, li serveix per pensar en qui ell pensés quan llegia aquell poema. I en el Machote, que ha caigut de genolls, que representava que res no anava amb ell, diu, quan se li acosta el Sacristán, li diu, però què et passa? I diu, que jo això també ho sento per la meva dona, però ara em moriré i ella no ho sabrà mai, perquè no tenia paraules i els poetes ens les poden deixar en préstec. He començat amb Espriu i acabaré també amb ell. Deia Espriu, no sé què és la poesia a no ser una mica d'ajuda per viure rectament i potser per ben morir. Si ens ajudés això, a ben morir, com sembla que també ajuda els protagonistes d'aquest curt, crec que ja aniríem prou ben servits. Les paraules, la poesia, són l'últim recer dels mots. Per això els escriptors ens les salven, ens les deixen en préstec i ens les regalen. I per sort, com escriu George Steiner a Errata, enmig de la inhumanitat i la indiferència de la història, un grapat d'homes i dones han estat posseïts creativament per la irresistible esplendor de l'inútil. Residual, inútil i tanmateix essencial, així és la poesia, així sento la literatura i així miro d'ensenyar-la i ho continuaré fent jo, com espero que ho feu vosaltres, en aquest nou curs acadèmic que avui inaugurem. Moltes gràcies.